Jaume Camprubí, gourmet. Aquest plat és molt fàcil de fer i tan agrada als grans com als menuts. I on hi hagi una bona salsa, farem una salsa que ens hi aparem els dits. Sóc en Jaume Camprubí, des de Sitges. Avui farem pa de carn. Comencem reunint tots els ingredients. Posem un raig d'oli a la paella i aboquem la ceba picada fins a caramel·litzar-la. En un bol hem posat la carn picada i el pebrot vermell. I els pinyons. I posem les herbes picades, la farigola, el romaní i la sàlvia. I posem la sal. I el pebre negre. Posem l'all a la ceba. Posem el pa ratllat. I els dos ous. I ho barregem. I posem la ceba i l'all que ja són cuits. I continuem barrejant. I posem 100 ml de llet. I com és un pa, per barrejar-ho bé, pastem amb les mans. I per acabar hi posem el julivert picat. Ja té la consistència per a fer-ne un pa. El deixarem a la nevera de mitja a una hora. Hem preparat les cols de Brussel·les tallades a pel mig i hem fet pals de les pastanagues. Els hi posem un raig de llimona, un raig d'oli, les salem les pebrem i els hi posem formatge parmesà ratllat per sobre. En aquesta plata enfornarem el pa de carn.
Li posem un bon raig d'oli. I el pa a sobre. I li donem forma. I ja hi posem la cansalada magra. Per estètica, hem decidit posar-la en diagonal. Mentrestant, hem encès el forn i l'hem posat a 230 graus. La recepta d'aquest plat ja la trobem escrita en receptes de l'antic Imperi Romà. I avui dia la trobareu a la major part dels països d'Europa i d'Amèrica. A casa nostra, la pagesia feia el pa de fetge, però això és una altra cosa. I ja ho tenim. I l'enfornem 10 minuts a 230 graus. Passats els 10 minuts, traiem la plata del forn. I li posem 100 ml de vi ranci o brandi. ml de crema de llet i 100 ml de caldo de pollastre o de carn. Un grapat de groselles si les teniu del temps, molt millor. I unes patates petites, en aquest cas, són amb pell. Els hi hem posat un raig d'oli, les salem, i les pebrem. Hem baixat el forn a 180 graus i posem les cols i la pastanaga. I el pa de carn, que tindrem 45 minuts. Els últims 5 minuts posarem el gratinador a 200 graus. Ja han passat els 45 minuts i hem tret primer les verdures i ara el pa. Retirem el pa de la plata i deixarem reposar 10 minuts. Abans hem reservat les patates. I colem el contingut de la plata. Tenim 10 minuts per fer la salsa. I la posem a bullir per reduir-la. I li hem posat 100 ml de vi ranci, 100 de crema de llet i 100 de caldo. La tastem i... està bona, però la millorarem. I posem una cullereta de pebre vermell. Aquest és fumat. També un pessic de sal. I de pebre negre. I una cullereta de sucre.
i ho remenem. Quina olor! I ja la tenim! I la posem en una salsera. Aquí tenim el pa de carn. I ja hem muntat el plat. I res més a dir que molt bon profit.